yo os voy a hablar de la lana, de cómo es la lana, de cómo funciona, de qué forma podemos aprovechar las propiedades de este material para hacer tecnología, tecnología electrónica, tecnología interactiva. La electrónica textil me da la oportunidad para replantearme muchas cosas sobre la tecnología, sobre la electricidad, sobre los materiales. Y entonces, lo que es los textiles y la electrónica aplicada a este campo me permite pensar en nuevos formatos, en recuperar materiales de toda la vida y repensar cómo hemos concebido los dispositivos electrónicos hasta hoy en día. Bueno, en relación a la lana, que es un material que es muy reaprovechable, que es un material que está desaprovechado en nuestro país. A nivel de propiedades es un material súper interesante porque es un plástico natural, es una fibra compuesto de proteínas que tiene unas propiedades alucinantes, ¿no? Nivel de aislamiento, capacidad de absorción y otras cualidades que nos dan muy buenas oportunidades para construir, para generar circuitos, para generar sensores, etc. La llana és una fibra molt important, la valoro molt perquè té moltes propietats i és una de les fibres que més utilitzo. Bueno, també he de dir que jo sóc molt pro les fibres naturals i la llana, doncs, és una d'aquestes fibres que és molt enriquidora i amb moltes característiques. Es pot treballar amb el color, es pot treballar amb l'estructura i et permet fer una investigació molt àmplia. En aquests moments podem dir que l'artesania i tot el fet a mà està de moda. Potser és una mica perquè estem en un món molt tecnològic. La gent està utilitzant molt el que són els mòbils, els ordinadors i té necessitat de treballar amb les mans. Llavors tot allò que es pugui fer amb les mans doncs, està de moda i jo crec que també de moda en el sentit de que s'està valorant, s'està utilitzant i especialment crec que el tèxtil també està de bones, no? Perquè també hi ha com un reconeixement per tota la feina feta amb el tèxtil. Pensar en los dispositivos electrónicos, en la tecnología, de una forma que esté relacionada con el cuerpo, que sea blanda, que sea amable, es una visión de futuro, ¿no? Cada vez estamos desechando más esos materiales duros, rígidos, son un gran problema a la hora de deshacernos de ellos, ¿no? Entonces, lo que tiene que ver con los textiles y la electrónica es un campo de desarrollo muy importante. Però sí que, mica en mica, també van sorgint com nous talents i noves persones emprenedores que volen tirar endavant doncs, projectes més petits que no tenen la infraestructura com a empresa. Llavors, és l'única manera que podem com ressorgir una miqueta i aquestes associacions ens ajuden també com a potenciar més el jovent. El meu paper en concret al seminari és de dissenyadora de moda que treballa amb Smart Textiles i amb tecnologia al tèxtil i bàsicament el que ensenyarem i aquest seminari és com fer servir aquesta tecnologia nova, no?, que mai s'ha aplicat al sector tèxtil i al sector de la moda i com trobar-li un ús en el que és el mercat, amb un mercat objectiu i amb un impacte mediambiental controlat i estudiat.
Per mi, aplicar tecnologia o smart textiles als tèxtils és el nou context que crec que farà que tinguem un menor impacte en el que és la segona indústria més contaminant del planeta, que és la indústria tèxtil o la de la moda. Per exemple, com és el cas dels teixits termorreguladors que fem servir, el que fem és evitar capes de roba. La idea és, davant d'aquests teixits intel·ligents, podem també aportar un cicle de vida més llarg de les prendes. Podem reciclar sense l'ús d'aigua, hi ha infinitats de noves aplicacions que se'ns obren, no?, en aquest nou ventall, i crec que hem d'aprofitar la tecnologia i veure-la com a beneficiosa, no?, com s'apropa als altres sectors productius, i no tenir-li por. La artesanía tiene este diálogo permanente, porque es gracias también al trabajo artesano que la tecnología ha evolucionado y evolucionó en su momento. Hay países como Japón, por ejemplo, que desde hace décadas están en esta vía de investigación, uniendo los procesos artesanales con la más alta tecnología. La evolución del textil en Japón, por ejemplo, es una referencia a nivel mundial, obviamente, y creo que basta simplemente con observar estos fenómenos. Lo que quiero decir es que sí, estoy convencida de que es la vía para plantearse cualquiera de estos temas de futuro, como uno de ellos puede ser la sostenibilidad y otro la circularidad de la economía, ¿no? Yo creo que son dos ámbitos que deberían empezar a estar mucho más relacionados. Estem en un moment on gairebé totes les disciplines s'entrecreuen i s'interrelacionen entre elles, i bueno, crec que, no?, l'artesania també està en un debat i en una relectura de com es planteja, no?, d'una manera molt més contemporània, i de com conflueix amb altres disciplines. Són dues coses que s'han volgut separar d'alguna manera, però que estan molt unides i que són inseparables al final, no? Per mi, els perfils del seminari signifiquen, no?, cap on va l'artesania a Catalunya i el que és el reinventar l'etimologia de l'artesania, no? Hi ha perfils de joves professionals que busquen i estan oberts a aquestes noves tècniques i ja comencen a estar oberts a aquestes idees. I per altra banda, veiem artesans de tota la vida, no?, que busquen noves aplicacions per intentar renovar, no?, i intentar buscar un nou nicho de mercat, no? I jo crec que és molt ric que aquests dos perfils s'uneixin en aquest seminari, perquè un aporta sobretot el que és la tècnica i l'experiència, i l'altre la poca por, no?, a aplicar els nous processos, i crec que trobem els dos perfils al seminari. Complementar el saber fer dels artesans juntament amb totes les innovacions que ens pot aportar la tecnologia i crear productes que ara a la mateixa potser ni ens imaginem. Jo crec que es pot trobar en un punt intermig, és a dir, que des de baix hi ha una reclamació de nous productes i noves tecnologies en el tèxtil, però a la vegada les grans marques no que siguin les abanderades en fer aquest canvi, perquè el model de negoci que tenen actualment ja els hi va bé. Aleshores, sí, des de dalt hi haurà moltes marques que faran propostes, però crec que serà com trobar-se en un punt intermig.